Bé, bona tarda a tothom, bona nit. Anem a celebrar la convocatòria extraordinària d'aquest ple. Aquest ple, com vostès ja saben, es va emplaçar, com és el que havíem de fer el dimecres dia 20, penso que era, no? I l'hem de passar degut als esdeveniments que estan aconteixent al nostre país. Però de totes maneres el convoquem perquè els mateixos motius, pot ser que la setmana que ve tinguem molts problemes i per tant abans d'acabar el mes vulguin no aprovar aquests dos punts. El primer punt, un ordre del dia, s'ha ratificat perquè és la ratificació de l'urgència per celebrar aquest ple extraordinari. Per tant, passaríem a aprovar primer l'urgència. Des d'Esquerra Republicana volem agrair doncs, a l'alcalde doncs, el fet que nosaltres sol·licitéssim aquest aplaçament degut als greus incidents que estaven passant aquell dia a Barcelona i, i com és que nosaltres no en votarem a favor. Sí, no, res a dir, també crec que en ple en aquell moment es podria celebrar per les institucions que estaven votant al país de l'en ple aquí, de com molt bé, doncs, tots a favor, ratificat-ho, per unanimitat, no? Doncs el segon punt seria doncs, l'ordre del dia del ple, que és primer la Junta General del Municipi de la Pobleta de Munt, que és passar el dictamen de la comissió, no? I desestimar les al·legacions que s'han presentat. Senyor Boi, tu vol dir algun comentari? Un cop fet la Comissió Especial de Comptes, no tenen les explicacions que es necessitaven, doncs es passa a desestimar la delegació que presentava el senyor Federico Mèriques Anoves, en relació a l'extraquia era aprovat, el Comte General pels motius passats en forma del secretari interventor, en el cas de l'entrar a cop, que s'interessat juntament amb la notificació del president de Port, i remet el Comte General aprovat juntament amb tota la documentació que la integra a la fi a la fiscalització de la Sindicatura de Comptes de Catalunya, tal com establert en l'article 212.3, el fet que no és la llei regulador de les hisendes locals, aprovat pel Real Decret Legislatiu 2/2004, de 5 de març, en compliment dels mandats de la llei orgànica 2/2012, el 27 d'abril, d'estabilitat pressupostària, sostenibilitat financera i el de normativa concordant al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques. Ja no com es va dir la Comissió de Comptes, el que es prova aquí és la fotografia de la comptabilitat. Entrar a discutir si hi ha responsabilitat o no, és el que feia referència a les eleccions del senyor Fadell, que ja es va explicar els perquès. Nosaltres votarem en contra. Nosaltres ja ens vam posicionar a la Comissió de Comptes, que creiem que aquests números no estaven ben fets. Vam detectar doncs, que hi havia partides d'inversió, sobretot recordem que el 2015 era any electoral i que hi havia unes obres que s'havien d'acabar sí o sí abans de les eleccions i tots hem de ser conscients de que hi havia propietaris que van ficar pegues i que van impedir que l'equip de govern doncs, va tirar pel dret per poder acabar aquelles obres abans d'acabar el seu mandat i poder-ho presentar abans de les eleccions. Aquest tirar pel dret va comportar les despeses no previstes en els pressupostos ni en les contractacions i això va fer que partides, sobretot d'inversions, es passessin. Per altra banda, també el 2015 és una miqueta el reflex de tal com l'equip de govern portava els números de l'antiga legislatura que es va repetint també i hem anat denunciant tant el 2016 com el pressupost que vam aprovar el 2017. Unes partides generalistes que tots són calaixos de sastre, que no s'especifica massa, i que si tu mires, doncs, tampoc en la liquidació hi ha bastantes variacions importants amb partides vinculades que sobrepassen els 3.000 i 4.000 euros, que nosaltres creiem que amb una modificació de crèdit durant la legislatura o durant aquell any doncs es pot fer i es pot tindre els números més ben endreçats i tindre més al dia el pressupost municipal. El que veiem és un reflex de la manera o la poca serietat o credibilitat que li dona l'equip de govern en els pressupostos, que només és una eina per poder aprovar-la al principi i llavors a l'hora de fer les seves actuacions d'anar ficant les partides, les factures d'alguna partida o l'altra, segons el que hi hagi i els diners que hi hagi.
per això nosaltres el vot, el nostre vot serà negatiu. I pel que fa als pressupostos, pel que fa a la comptabilitat, les partides i buidors que hi ha són les que marca la llei i les que permet la llei, inclús hi ha més els que, de les que marca com a mínim la llei, per nosaltres és la manera de funcionar, comptablement també és molt més pràctic, el tamany d'ajuntament que tenim. De les despeses no en tenim cap de despesa, perquè totes són públiques i no les provem, per tant no marquem res, són transparents, tothom qui vol consultar, vostès tenen l'estructura de tot, no és que s'utilitzin, vostè diu, partides que són molt grans que poden abarcar diferents àrees, però no amaguem cap despesa, cap despesa, cap despesa que no sigui útil pel poble. Jo no he dit que s'amaguin les despeses, sinó que a l'hora d'utilitzar l'eina del pressupost, que s'utilitza amb poc rigor, o un rigor una miqueta molt laxa, que nosaltres no aprovem o no considerem que s'hauria de ser així. No he dit que amaguem factures, ni que no es pagui, ni... No, em referia com si queda un pla, que sí, hi ha partides que volen diversos conceptes, però no són opacs. Són opacs, per mi, no són opacs perquè són comptes públics i les despeses són públiques. Senyor Marín. Bona nit. Bé, el nostre vot evidentment serà en contra, perquè vam fer unes al·legacions, s'han contestat dient que no corresponia pràcticament. Ens va dir, ja amb la primera comissió de comptes, amb la segona i amb aquesta última de la setmana passada, que se'n donaria un informe que hi havia de tècnics o de secretaria, tal, justificant aquelles partides que nosaltres dèiem que eren passades en excés. No se'ns ha fet arribar ni se'ns ha dit que hi ha l'informe i segurament ni deu ser. Bé, aleshores no estic d'acord amb l'Albert amb que aquest increment vagi ser per culpa de les preses. Aquest increment va ser per... no sabem bé per què, perquè com que falta l'informe no ho sabem, però sospitosament el millor era que el projecte no estava prou bé i es va haver d'ampliar alguna cosa o per fer alguna cosa. Potser sí que, degut a que en el projecte no es preveia que l'acció de construir aquestes passeres, una d'elles concretament, la d'aquí sota el parc de Sant Galderic, incidia un dels apujaments està en el cantó esquerre del riu llindant amb una propietat privada de la qual no s'havia demanat l'accés. I això, doncs aquesta falta de previsió va motivar segurament un retard i va motivar que s'hagués de fer un accés per l'intervallera del riu, això sí. Però ben bé va ser manca de previsió perquè ja se sabia, es temia, vaja, i a més no es havia concretat i no es havia posat sobre la taula ni preguntat amb aquest propietari si hi hauria pas o no el cantó de la seva propietat. Bé, com que en la primera comissió de comptes es va demanar aquest informe, no la segona, no es va tenir, no vaig tenir més remei que fer unes al·legacions. Se'm contesta que, com que jo era regidor, no és la manera de presentar les discrepàncies a través d'una al·legació i es justifica amb una sèrie d'articles i de jurisprudència. També, com vaig dir l'altre dia, hi ha jurisprudència que diu el contrari, per tant, entre cometes. Bé, l'escrit d'al·legacions contemplava dues parts. Una, partides amb increment desproporcionat respecte al pressupost inicial i que ja dèiem entre parèntesis no justificat, perquè és aquest informe que falta, que segurament no haig de dubtar jo que els diners gastats no s'hagin empleat
la construcció de les maceres i dels darrers dels quatre conceptes que s'han passat de pressupost, però naturalment quan un ha de fer un pagament o donar un pagament amb diners que no són teus, que són públics, el mínim que pot fer és demanar un informe i revisar-ho. Bé, les partides aquestes d'increment eren passades peatonals del riu Anoia, que es passava un 28%, condicionament entorn del camí del castell, es passava un 24%, servei de recollida d'escombraries un 17%, i tractament d'unitats sanitàries a Taneu, 15%. Números rodons. En les al·legacions hi havia un número de partida, o sigui que eren perfectament localitzables, no com dita, fan coses generalitzades, no. Eren coses concretes, partides concretes, amb el seu número de partida i amb el seu import i la deducció de l'increment. A part d'això, vam detectar unes despeses que, poc que sigui, es van col·locar amb altres conceptes, concretament medi ambient, dues de medi ambient i un despeses d'organització del polígon 2, que el detall deia, de paqueta, deia un buit terra sortir de passera. Perquè això no dona massa lloc a confusió on t'has de posar aquesta partida. Bé, per error es va posar en una partida de part i no en les passeres, que era on no hi corresponia. Neteja llera, poc pas, neteja llera. I desbròs riera, també amb un import de 6.800 i 2.500 euros, que estan posades a medi ambient. Bé, nosaltres creiem, segur que aquestes partides han d'incrementar la passera espiritual, en el que resultaria un increment de pressupost respecte al pressupost del 33%. Clar, si una partida es passa un 28 o un 33%, has de demanar un informe, però segurament has de demanar un projecte modificat. Sí que aquí hi havia inclosos els honoraris, que potser no haurien de ser, però els honoraris pugen 14.000 euros enfront dels 306.000. Per tant, ni que triéssim els honoraris estaríem per sobre del 25%. Condicionament del camí del castell, els honoraris són 2.178 euros, per tant, en comptes de 55.000, serien 52.500. I en comptes del 24, que diem 24,8 que s'ha passat, seria 23,5. Bé, total, que aquests increments de despesa que s'haurien d'haver justificat amb un informe i segurament amb un projecte modificat i si més d'una nova aprovació, es va tirar per la directa. I això és el que dèiem. Un altre tipus d'anomalia trobada era que la partida de 46.300 dedicada a la comunitat de disminuïts psíquics de l'Anoia, hi havia un pressupost de 13.748 euros consolidats i no està pagada, que podria ser efectiva, però tampoc està pendent de pagar. Per tant, aquesta partida desapareix. Ens van dir l'altre dia que, com que ningú els havia presentat la factura, doncs això no l'havien comptabilitzat. Sembla una mica excusa de mal pagador, perquè hi ha una regidora de serveis socials i tal, que si ningú d'allò ha d'estar al cas d'aquestes coses, em sembla. Bé, per tot això, i perquè no se'ns ha de donar cap explicació, nosaltres votarem en contra. Penso que ja se'ls ha contestat, l'explicació la té donat vostè, nosaltres no hi estem del tot d'acord, perquè hem comptabilitat per part dels serveis administratius d'aquest Ajuntament
vam voler comptabilitzar aquestes partides així i per tant nosaltres tenim plena confiança en la persona que ho va fer i més ens ha enviat un email dient que està tot ben correcte, per tant no tenim cap tipus de tro per aprovar això. De totes maneres s'enviarà a la Generalitat, per tant si hi ha alguna cosa que no està correcta doncs segurament ens ho faran saber. Senyor Mar. Sí, a veure, només però aquell informe així ja no l'esperem. Aquell informe que ens han anat dient el senyor Cala que te'l donaria, que te'l donaria, que te'l donaria, no l'esperem ja, eh? Si puc, us hi faré arribar. Bé, després de tot el que fa l'Eurògica del Freddy i la Major de Jesús per la Pobla i les feresos que va, crec que s'ha més que demostrat. Jo crec que és un tema bastant greu, el fet de pressupostar obres i que se'n vagin aquests tants percents que a mi em passa a casa meva. Se'n va una millora de la vivenda amb un 30% i intento que algú justifiqui el perquè el pressupost pujarà. Si es justifica, doncs això ho fa qualsevol persona i qualsevol ajuntament hauria de fer perquè al final són diners públics amb els que estem jugant. Nosaltres votem en contra del punt, sobretot per aquest fet i també tenint en compte que, clar, una de les delegacions que presenta el grup municipal de Junts per la Pobla és considerant que hi ha partides amb increment desproporcionat, no justificat, respecte al pressupost i la justificació justament és l'informe que fa un mes i mig que l'estem marejant, que hi és o no hi és, jo crec sincerament que no hi és, encara que heu rebut un correu electrònic de l'antic secretari dient que ho havia fet tot molt bé, des del seu punt de vista, però clar, sense una justificació del per què un pressupost se'n va tant, és un tema bastant greu i per aquesta raó tenen un control mirant el més seguit, després ha dit el regidor de Junts per la Pobla, crec que està molt, molt, molt clar. Molt bé, doncs passem a votacions. Perdó, una concreció. En aquesta partida que he dit de Pines, a part d'això hi ha un error material, la partida 46.300, m'han comunicat com que va donar 13.748, és aquesta que correspon a Pines. I la 46.301 que posa a Pines és la que correspon a la comunitat de la Conca d'Òdena. I perquè, no sé, com a mínim això. Hi ha dos tipus... No, dos tipus, perdona, hi ha. Un és a Pines, que és el comunicat psíquic. Llavors està mal posat aquí, que això pot ser un error material, d'haver posat un error tipogràfic que ens pot emmetre. Una cosa és la mancomunitat de la Conca d'Òdena i una altra cosa és la mancomunitat psíquic de la Noia, en el qual hi ha, encara que pertany a la Conca, hi ha molts altres municipis... Si algú es mira aquí la partida a Pines, què diu aquest paio? Si està tot pagat, estan fent els pagaments, però si van al desglòs veurà que tots els pagaments aquests corresponen a altres temes amb la mancomunitat. I aquesta que posa mancomunitat com que valen a la 46.300 és la que està pendent de pagament i és tot el que he dit i en comptes de mancomunitat correspon a Pines. Bueno, va ficar aquesta relació i es va equivocar, li he dit mancomunitat de les diferents equips, eh? Ens entenem. No és un tipogràfic. Hi ha dos tipus de mancomunitat, com repetim, una cosa és la mancomunitat que funciona de tots els municipis de la Conca d'Òdena, en el qual tenim serveis mancomunats, i l'altra és la mancomunitat psíquica de la Conca d'Òdena, que és precisament aquesta mancomunitat que dona suport a Pines. Una està desvinculada, encara que formi part d'aquesta mancomunitat, us digui igual. Pot ser que hi hagi l'error de la persona que ho va fer, que es va deixar... Molt bé, les votacions, vots a favor, vots en contra, molt bé. He de trobar com els vots a favor del PDeCAT i en contra de tot el grup de l'oposició. El següent punt és la proposta d'aprovació del Pla Local de Joventut 2017-2020. Senyor regidor, senyor Godoy. Bé, el Pla Local de Joventut que presentem d'ara fins al final de l'any 2020,
comissió informativa, es va començar fent una diagnosi a través de Diputació de Barcelona, que va fer a través de la Fundació Pere Tarrés, amb la qual es va fer diferents reunions i trobades amb diferents grups professionals, de joves, de gent en general. A partir de la diagnosi que se'ns va entregar, hi havia totes les propostes que els diferents grups havien anat aportant, en reunió amb la tècnica i la dinamitzadora de joventut, i es van extreure les propostes, hem posat les propostes que hem posat aquí, les que creia quedar dins al final de la legislatura, les veiem viables i les podem tirar endavant. Evidentment, no surt, totes les propostes que sortien les hem posat aquí dins. Resumint els diferents programes, el programa número 1, que és el Cau Jove, que és l'espai en si, que és el paper de tot el pla local de joventut. Aquest programa és el local on hi ha els diferents espais i les diferents activitats que funcionen. És el destinatari són tots els joves dels 12 fins als 29 anys. Aquell és un programa que ve des de que es va obrir el Cau Jove i va fer el primer pla local de joventut. El programa 2, que és l'Activa, també és un programa de continuació, que també es ve de la terra des dels començaments, que l'objectiu és oferir les activitats de cultura lliure i inclusiva per tal que el jove pugui participar de manera activa en la dinàmica del municipi. Va destinat a joves de 12 fins a 20 anys, amb els diferents tallers i activitats, sortides i excursions que es fan per als joves. Totes les programacions que estan en l'Activa són moltes de les propostes es treuen a través dels diferents reunions que estan amb els joves perquè ells facin les propostes i perquè d'aquí s'extreu i es fa la programació que fem semestralment. El programa 3, que és l'Activa més 18, aquest és un programa nou. Amb aquest programa el que volem és donar cabuda als joves a partir de 18 fins a 29 anys. Es detecta doncs, que a partir dels 18, 19, 20 anys és quan els joves comencen a desaparèixer del Cau Jove. Són més independents i tampoc no tenen la necessitat d'anar a aquell lloc. Però sí que quan et desvincules també el marge també es van desvinculant si no formen part de cap empresa o alguna associació també es van desvinculant de la vida del poble. Llavors a través d'aquí volem intentar oferir activitats i fer diferents propostes per mirar de fer els joves de 29 anys. Pel que fa a l'eix 2, que és el de la participació, tenim el programa 4, que és l'Associat i Participa. Aquest també és un programa nou que ho hem fet, i tenim doncs, que amb la diagnosi es deia això, que cada cop els joves costa més trobar joves voluntaris per fer qualsevol tipus d'activitat al poble, que quan demanes ajuda o col·laboració, ja sigui a través d'entitats, o just el mateix cau jove, molts no volen, i molts quan els demanes, el primer que demanen és l'esperit de voluntariat creiem que s'ha perdut. I a través d'aquest programa el que volem doncs, és que les entitats puguin donar-se a conèixer a través del Cap Jove amb tots els joves per explicar el que es fa en cada entitat i poder captar amb joves que vulguin formar part. I també, si hi ha joves que tenen unes inquietuds de voler formar alguna entitat nova, alguna activitat nova, que ara mateix més a la boca, doncs, des del Cau Jove, intentar-los donar el suport i l'assessorament per poder tirar endavant alguna activitat que vulguin tirar endavant. El programa 5 de generacions, també és un programa nou, amb aquest programa el que pretenem és un intercanvi de coneixements de la gent gran pels més joves i a l'invers. Amb elles doncs, com més joves, els més grans, que tenen experiència i tenen estan més coneixements que els més joves els puguin aportar tot el que hem entreprenent allà a la vida. I a l'invers, doncs, els joves, que són els que tenen més facilitat avui en dia, bàsicament amb les noves tecnologies i això, doncs, que puguin ensenyar amb els més grans. Aquest és un programa que també va amb els 12 o els 29 anys. Pel que fa a l'eix d'educació, el programa 6 Orienta, aquest també és un programa que ja és de continuació, en el qual es dona diferent orientació amb els joves, perquè puguin accedir a beques, a que tenen dubtes cap a on han de tirar, què volen estudiar, des d'allà ja se'ls ajuda a orientar, a mirar de deixar-los una mica clar quin podria ser el seu futur, a través de diferents informacions que hi ha. I les diferents informacions, poder els donar les diferents informacions per poder accedir a beques, siguin en l'àmbit estatal o de l'ensenyament de la Generalitat.
El programa 7 en xarxa, que aquest és un programa que ja hi era, que és el seu municipi petit, des de sempre ha treballat en xarxa amb diferents agents del territori en temes de formació laboral, i és així, treballant en xarxa, com es pot donar una millor resposta a les necessitats dels joves. El nostre municipi forma part de la xarxa TETA Mea Sud, que era del 2008, que és una xarxa que vol proporcionar als joves una millora de les oportunitats educatives i de la seva orientació, acompanyament i formació en la transició escola-treball. Molts dels joves que doncs, no volen seguir estudiant, se'ls dona una segona oportunitat perquè puguin trobar un futur laboral a través d'aquest programa. També és un programa que ja veníem aplicant des de l'anterior al Pal de la Joventut i apostem, tornem a apostar per aquest programa, per l'actuació d'aquest programa dels teatres joves de 16 a 29 anys. El programa 8, l'Espais, aquest l'havíem tingut, també és un programa programa nou que introduïm, l'havíem tingut el que és l'espai d'estudi, que és el que volem tornar a emprendre, que és donar un servei d'ajuda als joves que estan en edat d'estudi fins al batxillerat, des que comencen a l'institut de la ESO fins al batxillerat, per donar suport a l'hora de fer els deures de l'estudiar, s'habilitarà, es posarà una persona perquè els ajudi dos dies a la setmana perquè puguin anar i puguin resoldre dubtes de les feines que tenen de l'institut. No serà una classe de repàs, com algú pugui pensar en allà, fer repàs, que tens un professor per tu, no. Bàsicament seran resoldre dubtes una mica en general que puguin tenir a l'hora de realitzar uns deures. I fins aquí doncs, són tots els programes que hi ha des del Pla Local de Joventut que presentem. Hi ha molts altres propostes que hi havia, que heu hagut no posades perquè no teníem suficient capacitat del personal per poder tirar-ho endavant, com ho deia, el tema d'habitatge, que s'havia comentat, un tema d'habitatge, això no tenim el personal ni temps per poder dedicar a això, qualsevol dubte que tenen a través de l'assumament d'aquí els derivem al Consell Comarcal de la Borsa d'Habitatge. I temes que també han sortit de beques d'ajudes, com el que creiem que l'Ajuntament hagi assumit la competència de donar ajudes a beques de transport, d'ensenyament, perquè no és una competència que tingui un Ajuntament en si, és competència de l'Estat o de la Generalitat del Departament d'Ensenyament, i el que s'hi de fer és orientar els joves a poder aconseguir les beques i informar-los de les beques disponibles als que poden accedir. Fins aquí, resumidament, és el que forma el Pla Local de Joventut del 2017-2018. Bé, nosaltres bueno, hem estat atents ja durant el principi de la legislatura, perquè la composició de la nostra llista electoral ja hi havia gent molt jove, i hi havia gent que tenia ganes de treballar, i els nostres voluntaris estan per fer la valoració, com després la diagnosi, i així. I bueno, és un tema que ens interessa. Nosaltres hem estat mirant tota l'elaboració del pla local. Hem de dir que creiem que ho podríem haver fet millor. O sigui, jo crec que potser el resum és que és el que tenim, però es podria haver fet molt millor. En el tema de participació, que creiem nosaltres, que vosaltres ja ho heu dit, hi havia projectes de participació, doncs creiem que els joves han participat molt poquet d'aquest pla local. Només han format part en l'apartat de la diagnosi i en una reunió d'un grup motor, que era una reunió més ja tècnica, i amb una única trobada de grups de discussió amb els joves, a més el que es presenta aquí. Val? Creiem que van sortir coses interessants, però coses que nosaltres hem detectat doncs no surten en aquesta diagnosi. Vale? El tema de la problemàtica del transport, dels estudis, de com finançar les matrícules de la universitat, part de lleure o d'esport, el fet de que aquí al municipi no tinguem una pista esportiva exterior per poder jugar a part de lleure, o fins i tot un skatepark que fins i tot doncs, ja s'havia doncs, promès electoralment o una candidatura i tot, doncs, que nosaltres creiem que hi ha gent que ho està esperant, doncs, no figuren aquí de la part de la diagnosi. Creiem que nosaltres potser haguéssim posat per fer una
segona reunió o això, i sobretot també creiem que és un pla local que tampoc no ha sigut refermat pels joves. Ells se'ls ha preguntat què volen fer, després heu decidit vosaltres què fareu, però tampoc els joves no han pogut dir si el que es farà o el que hi ha previst de fer de cara al 2017 o 2020, no estem parlant d'un any, sinó d'un pla local de fins al 2020, si els sembla bé, o si troben a faltar alguna cosa. O nosaltres creiem que potser un acte de votació, de reformació d'aquest pla local pels joves hagués estat, crec que, positiu i hagués anat bé. Per altra banda, creiem que és un pla local, creiem que està bé, però podria ser millor. Creiem que, tal com el regidor ha dit, és molt continuista, sí que hi ha coses noves, però coses que s'havien provat, coses que no, i continuar principalment les coses que estan fent des del Cau Jove. Nosaltres valorem molt positivament la feina que s'està fent des del Cau Jove. Crec que tenim un equipament juvenil que molts pobles i ciutats de la Conca d'Òdena o propers els agradaria tenir i que funciona, que hi ha unes tècniques que s'involucren, que hi posen les anyes i que, tal com ens heu explicat, que som coneixedors tots, doncs la seva feina no s'acaba únicament quan fitxen, sinó que s'involucren tant que fins i tot en hores fora laborals doncs, també estan doncs, pels joves d'aquí la pobla. Tot i així, creiem que, bueno, que les coses es podien fer molt millor. I per altra banda, doncs, una miqueta, el que nosaltres, el nostre vot serà positiu, serà a favor, creiem que és important tenir un pla local, també obre unes portes, unes subvencions a l'hora de finançar aquests projectes que són molt importants i que creiem que a vegades són necessàries per poder continuar fent aquestes activitats i el funcionament del Cau Jove, però sí que ens agradaria que des de l'equip de govern obríssiu una miqueta les portes de que al llarg d'aquests el que queda de legislatura, que la nostra formació pogués fer propostes i que les accepteu o de manera directa o de manera mitjançant el pressupost i accepteu doncs, propostes que us podrem anar fent. Per altra banda, també volem dir que ens ha faltat una miqueta també la transversalitat. Ens heu centrat molt a la regidoria de cultura, de cultura de joventut, i potser la regidoria d'esport, la regidoria d'ensenyament, la regidoria de cultura podria haver complementat. Sabem que això recau sobre la regidoria de joventut, però podria haver complementat i activitats que ja es fan o projectes que ja es tenen previstos, doncs també incloure'ls aquí, que també segurament que a l'hora de buscar un finançament o a l'hora de recaudar doncs, aquestes subvencions ens aniria més bé. Per l'altra banda, he anunciat que el nostre vot serà positiu. Senyor Boig, és agrair-li el vot positiu cap a aquest pla local de joventut i que evidentment que qualsevol proposta que puguin fer des del seu partit serà benvinguda sempre quan el puguem tirar endavant. Només voldria afegir que, com ha dit vostè, som de molts pocs pobles que tenim un espai de la joventut en el qual ja ens hi vam posar fa molts anys. És una aposta que vam fer ja fa molts anys, és una aposta que continuar i l'ho és que ens veiem molts pobles a veure com està. Hi havia gust que quan es va fer el primer pla local de joventut, un dels municipis en el qual ens vam fer la referència, inclús per explicar a altres pobles, va ser precisament el pla local de joventut que van fer les nostres tècniques. Per tant, entenem que sempre es pot millorar, entenem que es pot millorar i que es poden fer altres coses, també entenem, perquè som un poble de 2.000 habitants i per tant, hi ha activitats que potser no es podrien fer. I de totes maneres, sempre és millorable i les nostres tècniques i els regidors estan oberts a poder ampliar. Molt bé, senyor Marí. Bé, el pla aquest en general pensem que està força bé, nosaltres també el votarem a favor. Només dir un parell de coses que hi ha en aquella reunió d'equip motor i tot això, és a dir, que trobo a faltar un informe de valoració del pla que s'ha acabat i inclús del pla en curs, també anualment,
aniria bé fer un... obligar les tècniques, obligar-se elles mateixes, diguéssim, que llavors acabaran de detectar, però escriure els problemes i allò, i veure les disfuncions que hi ha respecte del pla amb la seva realització. No? Això és una cosa que suposo que la majoria d'accions s'ha de fer. Bé, bàsicament era això. També vam comentar, però ja ho vam comentar llavors, el tema d'habitatge, que clar, que és dificultós i que clar, llavors potser ho posem aquí com una cosa molt a tenir en compte i després a l'hora de la veritat no es pot fer. O queda fora de l'àmbit del poble, diguéssim. El que sí que hi ha no, en el tema de dades, i que això ens hauria de fer pensar, hauria de fer pensar més aviat amb l'equip de govern, d'una manera l'equip del Departament de Joventut, o transversalment tothom, dels pocs universitaris, o sigui, el desplaçament entre el percentatge d'universitaris a la Pobla i universitaris, per exemple, a la comarca. O a Catalunya, que és bastant, bastant gran. És un punt que m'ha cridat molt l'atenció i potser valdria la pena, a través també de l'escola o de l'AMPA o qui sigui, veure per què passa això. No? I l'equip de la voluntariat, però ja vau dir que cridaríeu les associacions i que farien un contacte amb la joventut per poder manifestar la seva necessitat de col·laboració en les coses del poble. Bé, gràcies. Pel que fa al tema de l'informe de valoració de l'anterior pla de mesures, no sé, està fet, i no, que sí que vam pensar, però ja no hi pensem més, sí, està fet. I el moment, però... Que no ho dic, però sí que està fet. No? Perquè això mateix els tècnics veuen sí. On t'ha fet la cosa o on te l'hem encertada. Això és lògic, que passen totes les accions que hauries de fer, totes hauries de portar aquest report. No? El tema aquest dels universitaris, si és una cosa que tenim en compte i que s'ha de mirar d'estudiar i esbrinar el per què passa. No cal posar-los tots en fil allà, no, però... que no s'ha aplicable. Ja, però vull dir, com a mínim teniu present. Molt bé. D'on esteu a les dades dels universitaris? De l'Idescat. Si bé nosaltres votarem també a favor de l'aprovació del Pla Local de Joventut 2017-2020, és un pla molt important i creiem que està ben fet, però tenim uns temes que podem comentar a l'ajuda de la joventut, que sí que hem de faltar, una mica com parlàvem els companys, una mica de... Una vegada vam fer la reunió d'equip motor, de fet ho vam parlar l'altra vegada d'informativa, vam trobar a faltar com quan tenim el diagnosi, doncs compartir-ho amb els altres grups de municipals, som l'oposició, que hi estem i que ens agradaria poder participar. I és un tema que sí que m'agradaria que ho tingués en compte no només pel pla que els nostres, sinó per altres plans o altres actuacions que es fan des de l'equip de govern. Nosaltres sempre estem oberts i oberts a participar i això no té de faltar. I una altra cosa que volia preguntar és en el programa 4 parleu de que tracta associat i participa. Val? No sé si abans de tractar el pla veu parlar amb les entitats que agrupen jovent a la Pobla, com és per Ferroig, o també es podria considerar la Llobreia, que es organitza el PSD Vent, que sempre es queixen que els hi falta gent, moltes vegades hi van bé. Quan és el dia de fer-ho ja hi ha gent, però per organitzar-me costa molt, són 4 gats, 4 comptats, i els costa molt tirar les coses endavant, s'acaben cremant, llavors volen deixar, els costa molt trobar
generació que segueixi, perquè a mi va passar i s'està passant totalment. Per exemple, la reforma, la gent que ho porta està cremada i són els que són. No sé si heu tingut en compte aquests punts, o si entenc que amb el programa PATE parlem amb aquestes identitats, però no sé si abans de fer el pla se n'ha tingut en compte aquests punts i s'ha tratat amb les entitats. No s'ha parlat amb les entitats, crec que m'insulta aquest punt, perquè això s'ha desenvolupat aquí d'any, doncs abans de fer un lloc parlar amb les entitats, però també dir que a través de les entitats, si no va ser aquest, abans d'aquest estiu, vam estar parlant amb un dels membres, amb les tècniques, per veure si podien parlar amb els joves d'allà, i se'ls va oferir que anessin allà a explicar, i van dir, això és el que ell, però ell sí que s'ha anat i es va intentar posar en contacte amb gent, amb altres joves, amb alguns que han entrat. Clar, amb un dels joves, que si t'hi explico, no, clar, el que us ho veia els joves, que hi ha 18 anys marxen o marxen sí, sí, etc. Llavors, clar, si intentem que, jo crec que Rafael Roig ho fa bé fent això, perquè al final és un donar d'un exemple per ajudar a les activitats, perquè Rafael Roig fa el que fa, ho fa molt bé, però clar, podria fer més coses, però no ho fa més perquè acaba la setmana amb tot i acaben cansadíssims. És que un dels... el programa aquest és mirar de buscar, doncs, la voluntariat dels nous joves. Perquè si troba el Rafael Roig, si troba la resta d'entitats, que no hi ha ningú que vulgui fer res. La Lloreta també s'ha comentat que, clar, quan fan la CDB, que és un acte que crec que la població és molt important, que quan s'acaba, doncs s'acaba tots ja molt cansats i potser falta... Sé que hi ha gent que va entrar, no, però la gent acaba al final... No, però la llei. La llei va jugar, no? I, però bé, només s'ha comentat això. Molt bé, ja em passava. No, jo per últim, el que dèiem del tema dels joves que arriben a fer carrera universitària, jo crec que potser sí que des de la regidoria d'ensenyament seria convenient demanar un estudi o perquè estem tan per sota de la mitjana de Catalunya i la mitjana de la comarca, si és per qüestions econòmiques, si és pel que sigui, doncs perquè tenim tan poc ensenyament universitari que crec que és el futur. Molt bé, ho farem perquè és... Només un universitari o de cicles superiors? No, no, no. Estem a la mitjana. Cicles superiors. Cicles superiors, estem per sobre la mitjana. Cicles superiors. Bé, no tothom ha de ser universitari, igual que un poble, no? Qui realment... Bueno, però el diferencial amb un 11%, diferencial de 8 punts respecte a Catalunya, sí, és quasi el 40%. Estem per sobre en els cicles superiors, no? El que és la feina de la indústria. És sobre-batxillerat i formació professional. No es pot saber això. No és... Llavors sí que calia millor estudiar. Em passem com a mínim per saber una mica de la realitat. Exacte. Sabem que tampoc què podem fer nosaltres per intervenir aquí, tampoc no. I potser també és això, eh? No és tant que el 5% sigui no universitari. Jo ho venim, també, perquè hi ha hagut formada, perquè potser hi ha molta gent que estudia que ara no n'hi ha, perquè això també a vegades va pel cicle. Bueno, el que intentes és estar com a mínim a la mitjana en tot, però clar, és treure les dades reals, perquè si estan... Per això abans he preguntat d'on havíeu tret, m'entens, aquestes dades, perquè clar, a vegades quan et ve, les dades, no sé, jo recordo, a casa, que li va venir el meu fill i encara estava a la primària, no sé què estava fent batxillerat. Això també passa. Això mateix que dius tu m'ha passat a mi. Jo ja tenia el títol i resulta que encara estava estudiant i jo hi havia. Per això. Jo em passo això, Sí, si més aquí sense titulació estem per sota la mitjana, això és positiu, també ho celebro, Això es pot mirar. Però em sembla que hi ha serveis des de la Diputació, doncs que fan estudis... El primer que farem és tocar l'IDC, aviam o on estan, en quines dades tenen, a la poca, en 15 anys, perquè si estan al 2000, doncs va venir bé, entens? Bueno, és 2011, té 2011, Clar, però estem al 2017, ja, que han passat 6 anys, és bastant lluny, Està desfassada. Pot passar molta cosa en 6 anys.
de mirar i trucarem a l'IDESCAT, no passa res. Però crec que sí, després es pot mirar a la Diputació que faci un estudi, no passa res. Hi ha estudis d'aquests de fer censos per la població per mirar ja com estan els nivells de cultura general, els nivells que té la gent. Molt bé, doncs, votem aquest punt, tots a favor, per unanimitat, doncs bé, s'acaba aquest ple extraordinari. Jo només vull dir a títol informatiu de que, degut als esdeveniments que hi ha a Catalunya aquest octubre o aquest setembre, fins a l'1 d'octubre, doncs si hi ha alguna cosa important o hi ha algun tema doncs, que sigui rellevant, doncs trucarem a veure com està tot. Gràcies.